Bon dia, aquí estem tots els nens i nenes de segona. Ara us convido a veure què passa. Salta més cal, més sal. Ara et toca mirar per donar tot, això és guapo. I repetir. Ja. I ens agrada tot jugar a pegar. Què és aquella nena que està soleta? No ho sé, no veig de llum. Allà hi ha un vídeo que em mostra a mi. Quina llàstima de ganes que tinc de jugar amb els companys a mi una cosa i tot van a la seva. No sé pas perquè m'he quedat aquí soleta avui i ningú no hi juga amb mi. Això no m'agrada, poso una mica trista. Doncs a mi em fa pena. A mi no m'agrada quedar-me soleta a l'hora d'esbarxo, prefereixo quedar-me aquí quan amb els meus amics i les amigues. Tan divertit que s'ha fet. A mi m'agrada jugar amb el Ja, és clar. Penso que si estigués a la seva situació no estaria content. millor. I per què no... Per què no... Podríeu jugar a junts? Jo. És perfecte, què dieu vosaltres? Me divertirem. Hola, Lluís, què fas? Mira, res, aquí estic, avorrint-me. No tinc a ningú amb qui jugar avui. I tu, Salvador, com estàs avui tot solet? Avorrint-me de valent, amb les ganes que tinc de jugar amb els companys al seu Eres bo de jugar? Doncs sí, no m'importaria. Doncs vine a jugar amb nosaltres. No. Doncs ja hem vist que important és tenir amics i aprendre els altres. Why can't we be friends? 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 I've seen you around for a long, long time. I really remember when you drank my wine. Why can't we be friends? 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 I seen you walking down in Chinatown. I called you, but you did not look around.